El mes de maig és sinònim de festivitats folclòriques a Premià de Dalt. Si fa un parell de setmanes es va celebrar l'Aplec de la Cisa, aquest cap de setmana ha estat el torn de la Missa Rociera, una festivitat que ja és tota una tradició a la població. Enguany s'ha celebrat la 22a edició. Se empezó con simplemente era una misa rociera. Lo que pasa que parecía poco una misa solo y ya se incrementó todo el día de sevillana, aprovechando el boom de la sevillana, la gente que le gusta bailar, pues hemos formado pues todo el día de fiesta aquí. Es un sitio donde ya ves, todo está decorado con mucho gusto y esperando que la gente disfrute y se lo pase súper bien. A les 10 del matí va iniciar la festivitat. El primer acte oficial, però, no es va fer fins a les 11, quan es va donar el tret de sortida amb la Missa Rociera. La van presenciar centenars de persones i és que es tracta d'una missa particular, ja que es fa cantada. Els presents no van perdre l'oportunitat de vestir-se de gala per a l'ocasió. De fet, durant el matí van passejar a la Mare de Déu i li van fer una ofrena floral, una tradició que cal fer amb tots els complements. Després dels actes protocolaris, els assistents van començar a col·locar les taules per passar la jornada. Abans, però, tocava fer un bon vermut acompanyat d'amics, familiars i veïns. Doncs avui hem vingut amb l'Ariadna per passar aquí el dia, amb aquest ambient fantàstic. Hem estat aquí a la missa Rociera, i ara ens quedarem aquí a dinar i una mica l'ambient, que és una vegada a l'any i la veritat és que repetirem segur. Cada año vengo a la misa porque me encanta. La misa es muy bonita, pero luego nos quedamos todo el día a comer, la alegría, parece que en este día la gente somos más buenas y todos somos amigos, todos bailamos juntos y es muy bonito. Hay mucho ambiente. Entonces, como yo después esta tarde me pondré ya de flamenca para bailar. El dinar va ser tot un èxit i els participants van gaudir-lo fent petar la xerrada i amb un sol espaterrant. La festa va continuar a la tarda amb diferents actuacions en directe. Per tal de baixar el dinar calia ballar i passar una bona estona. Per tant, música i acció. Mi orgullo ser marimeño de esa marisma huelvana. De esa marisma huelvana, mi orgullo ser marimeño, de esa marisma huelvana, donde crecen los helechos, las amapolas y la caña. Las amapolas y la caña. Tinc 20 anys i des que vaig néixer no he faltat cap any a la Missa Rociera i jo porto aquí des de les 11 del matí. Hem vingut a la missa, hem fet l'ofrenda floral i hem ballat amb el racó de l'alegria, totes les nenes. I estem aquí acabant de passar la tarda. Ens hem passat molt bé, ens ha agradat molt, perquè les nenes estan supercontentes i les mares també. Un any més, la Missa Rociera ha estat un èxit de participació. De fet, ja s'ha convertit en un dia marcat al calendari de Premià de Dalt.